Valencià, dilluns 6. La fitxa 1, cal llegir-la. Reciclar per ajudar. Recicla i ajuda. Adreça: carrer de Dalt, 34, Alacant. Responsable: Elena Torres. Àrea de recollida: tot el territori nacional. Procedència del finançament: particulars. Destinació dels diners: manteniment del parc mòbil, lloguer del local i despeses d'enviament. Altres delegacions: no. Recicla i Ajuda és una associació que recull material informàtic de particulars i empreses i el reajusta per enviar-lo a països en via de desenvolupament. Allà el reutilitzen col·lectius sense recursos econòmics. No disposa de cap tipus de suport financer i funciona gràcies a la col·laboració d'un equip de voluntaris que repleguen i distribueixen el material. Recollim tot tipus de material informàtic: ordinadors, monitors, impressores, escàners, fotocopiadores, teclats, ratolins, manuals d'informació, etc. Com et pots fer simpatitzant de Recicla i Ajuda? La teva participació es traduirà en suport econòmic, fonamentalment per a fer possibles les campanyes de comunicació i aconseguir que la informació arribi al màxim de gent possible. Què reps a canvi de l'aportació? T'enviarem informació periòdicament sobre la feina que duem a terme. Obtindràs descomptes en els cursos d'informàtica que fem al llarg de l'any. Quants diners hi has d'aportar? No establim quantitats ni quotes regulars. Qualsevol aportació serà ben rebuda. Nota: per a poder assistir als cursos, l'aportació mínima anual és de 50 euros. Molt bé, una vegada llegida anem a contestar a les preguntes de la fitxa o fotocòpia número 2. La primera pregunta diu: quina opció resumeix millor la lectura? Marca-la. La que millor resumeix la lectura és la tercera opció. El text dona a conèixer el projecte que desenvolupa una associació. Pregunta número 2. On podries trobar publicitat a aquest text? Escriu-ne 2 exemples. Molt bé. Es pot trobar publicitat al tauler d'anuncis d'una gran empresa, per exemple, i també podem trobar publicitat d'aquesta associació en la parada del bus. 2 exemples. Si és resposta oberta podeu posar uns altres llocs. Bé, número 4. Contesta. Com es diu l'associació? L'associació es diu Recicla i Ajuda. En què consisteix la seva activitat? Recull material informàtic de particulars i empreses i es reajusta per enviar-los a països en via de desenvolupament. Quin nom té la persona encarregada del projecte? La responsable és Elena Torres. Quantes oficines té l'associació? Com ho saps? Té una oficina a Alacant. Ho sé perquè diu que no té altres delegacions. Què signifiquen aquestes paraules de la lectura? Relaciona-ho. Si cal, consulta el diccionari. Periòdicament. La relacionarem en què es repeteix amb freqüència. Financer. La relacionarem en què està vinculat amb activitats econòmiques i bancàries. Campanya de comunicació. Esta la relacionarem amb publicitat i difusió d'un servei. Parc mòbil.
esta la relacionarem amb conjunt d'automòbils que pertanyen a una entitat. Països en via de desenvolupament. Aquesta la relacionarem en què tenen indicadors socioeconòmics inferiors. Bé, anem a la pregunta número 6. A quin camp semàntic pertany aquesta enumeració? Ordinadors, monitors, impressores, escàners, fotocopiadores, teclats, ratolins, manuals d'informació. Totes aquestes paraules pertanyen al camp semàntic de material informàtic. Molt bé, espero que vos hagi anat bé. Adeu.